aquesta campanya es va originar fa 5 anys, quan la Fundació Mutua General de Catalunya va fer un viatge al Japó. I en aquest viatge al Japó vam conèixer una història, una llegenda, que ens va frapar, que és la llegenda del Senbatsuru. Això, l'origen és una nena que es deia Sadako Sasaki, que quan es va llançar la bomba atòmica a Hiroshima, la nena es va irradiar. I es va irradiar i va emmalaltir, no? Fins al punt que el metge li va dictaminar que tindria pocs mesos de vida, no? Tant va ser així que els amics, amb el desig de salvar la seva companya, doncs, van rescatar aquesta llegenda, la llegenda del Senbatsuru, que vol dir que si tu ets capaç de fer 1.000 grues de paper com aquestes, pots demanar un desig. Doncs la nena, la Sadako, imagineu-vos, amb aquella fe de salvar-se, no només ella, sinó de, que mai més passés ni en el seu país ni en cap altre país del món una catàstrofe d'aquest estil, doncs va començar a fer origamis. No va arribar als 1.000, que era el que deia la llegenda, que era necessari per demanar el desig, va arribar a 644, la nena no va poder resistir la malaltia i va morir, no? Però els seus amics es van reunir i van continuar treballant, fent origamis amb les seves mans, fins a arribar als 1.000, que era el que deia la llegenda, no? Clar, aquesta història ens va frapar de tal manera que vam recollir l'esperit d'aquesta llegenda i ens la vam fer nostra, fins al punt de traslladar-la a les escoles en format de solidaritat. A l'edició d'aquest any hem incorporat un punt de lligam emocional amb els origamis. Si ho veieu, doncs el que hem fet és, centrat en la tècnica del mandala, que és una tècnica hindú, doncs hem fet 24 models diferents de papers, d'origamis, per tant que els nens ho puguin pintar, ho puguin personalitzar i al mateix temps, a la part interna, puguin escriure un desig relacionat amb la salut i la solidaritat, no? D'alguna manera hem buscat aquest lligam més emotiu, donant aquesta punta de qualitat a la feina que els nens fan. Ara ja farà més o menys uns 5 anys que hi participem en aquesta campanya. El que fem és que participem de manera bianual. Cada 2 anys participem, perquè no sigui molt repetitiu cada any, i entra dins del nostre pla de justícia i solidaritat. L'escola té un itinerari de solidaritat i la incloem dins d'aquest itinerari. També perquè podem participar d'una manera més fàcil en la marató, implicant les famílies i els alumnes. Aquest any hem participat des de P3 fins a mòduls professionals i IFPs, de manera diferent, infantil i primària, ja que és una activitat que és una mica dificultosa pels nens. El que hem fet és implicar les famílies, fent arribar el pack que se'ns donava dels origamis i ho feien a casa i ells havien de portar a classe. A nivell de l'ESO el que hem fet és que a nivell de tutoria, durant una hora a la setmana, s'han dedicat a fer els origamis, a la vegada que hem fet un dibuix gegant, com un mandala gegant, que és el que teníem per classes, i ells el anaven fent i el anaven deixant en aquestes caixes que recollien. També a l'hora de pati, pels més grans, munten un stand aquí, on es donen papers per pintar i es continuen fent més origamis. És la nostra forma de donar la nostra part per col·laborar en aquest projecte. És veritat, és cert que a l'hora de fer un origami els nanos hauran de destinar més temps perquè enguany els han de pintar, han d'escriure el desig i per tant serà molt més lent fer un origami de lo que era a les edicions anteriors. No ho sabem justament per aquesta novetat, però sigui com sigui, els origamis que facin seran benvinguts per aquestes 3 causes solidàries que la Fundació Mutua General de Catalunya té previst donar, aquests 50.000 euros. Mireu, a 3 entitats solidàries molt arrelades al nostre país. Una és la Marató de TV3, que enguany va destinada a la investigació de les malalties infeccioses. L'altra és Solidaritat Sant Joan de Déu, també una entitat molt, molt arrelada al país. I els Amics de la Gent Gran. Les escoles podran escollir a quina de les entitats volen fer la seva aportació en format origamis. La Fundació Mutua General de Catalunya, doncs d'alguna manera recollim. El que hem volgut fer és traslladar a les escoles a Catalunya aquesta cultura de l'esforç, aquest fet de dedicar un moment personal a ajudar els altres, amb aquest moment de cultura digital on la relació interpersonal es fa certament difícil, doncs aturar-se en el camí per un moment i pensar en que el teu temps el dediques a ajudar els altres, per nosaltres això és fonamental. Quan des de Fundació Mutua General de Catalunya, la nostra raó de ser és el foment de la salut i la prevenció de les malalties.